honesta, pròxima, solidària, lluitadora, tenaç, amb una mirada capaç de transformar el món. El diccionari queda curt d'adjectius per qualificar Montserrat Fuster, una dona que compta amb la capacitat de contagiar la seva energia a tothom qui l'envolta. Darrere de cada gran mare hi ha uns grans fills, i en el cas de na Montserrat n'hi ha 3. No obstant això, passa el naixement de na Lourdes, que li va fer canviar la mirada amb què observava la vida. En aquest moment, la mestra de professió es va convertir en alumna de la seva filla petita, que, sense saber-ho, ensenyava cada dia coses noves a la seva família. Amb na Lourdes com a mestra, na Montserrat va descobrir la seva vocació i va començar una lluita per defensar els drets de les persones amb diferents capacitats fugint de la caritat. En aquest camí es va creuar amb Amadí Pasment. Compartir alegries, preocupacions, vivències i experiències amb altres pares i mares en la seva mateixa situació va fer créixer les seves ganes de desafiar la realitat social d'una època en què el suport a les famílies era gairebé inexistent i les persones amb discapacitat estaven destinades a viure en l'entorn familiar, lluny de la vida normal que reclamaven. Somriure a somriure i llàgrima a llàgrima, es va començar a construir un món diferent gràcies a la feina i la implicació de persones com Montserrat Fuster, que només volia el que qualsevol mare vol, un món millor i una oportunitat per als seus fills. La seva embranzida, la seva implicació i les seves ganes de canviar el món varen dur a Montserrat a la presidència d'Amadí Pasment. El relleu arribava quan encara s'esforçava per adaptar-se a la seva nova realitat com a mare i es va negar a recollir-lo. No obstant això, la insistència dels seus companys i companyes, que agraïm des d'aquí, la varen dur a acceptar a obrir aquesta finestra i demostrar que qualsevol persona amb una voluntat fèrria com la seva pot canviar les coses per a bé. És una tasca d'un valor incalculable que va acceptar a contracor i que ja fa 4 dècades que du a terme amb un somriure perenne i contagiós als llavis.